Comenzamos un año lleno de retos para todas y todos. Un año en el que el Sant Vicenç que soñamos para todos es posible. Un any d'il·lusió pels vicentins i vicentines que mereixem un poble que disposi de tots els serveis per a la ciutadania i que sigui referent de la comarca. Estamos al lado de la gente, de toda la gente. Al costat de la gent gran. Construirem la residència que ha quedat aturada durant aquests últims 4 anys. Al costat dels pagesos, per preservar el rebost agrícola que tenim al costat de casa i impulsar els horts que donen nom al nostre municipi. Al lado de los comercios que dinamizan nuestros barrios. Al costat de les iniciatives empresarials que aporten valor afegit al nostre poble i que generen treball per als vicentins i vicentines. Al costat d'un espai públic net, de qualitat y accesible. Por una ciudad con facilidades para moverse a pie, en bici, en coche o en transporte público. Al costat dels joves i per un habitatge digne dins de la trama urbana. Per una ciutat on cap veí o veïna pugui sentir por o sentir-se insegur ni a casa seva ni als carrers. Al costat dels infants, per garantir que tots tinguin una plaça d'escola bressol gratuïta. Somiem el Sant Vicenç que volem. Construïm-lo junts. Volem un Sant Vicenç viu, on les persones siguin al centre de les polítiques i de les iniciatives. I tenim l'esperança d'aconseguir-ho aquest 2023. En aquestes dates tan entranyables, des de Junts per Sant Vicenç et volem desitjar salut per tu i les persones que estimes, amor i respecte pels veïns i veïnes, i la il·lusió que un Sant Vicenç millor és possible. Bon any nou! Bon any nou!